Un dels pingüins volia tornar al Pol Sud per no pagar la multa, però es va trobar al bell mig del desert del Sàhara. D'aquí ve la famosa expressió «estàs més perdut que un pingüí al desert del Sàhara». Els altres pingüins van haver d'aguantar les broncades del director de la APP, Associació per Protegir els Pingüins, perquè un dels pingüins se n'havia anat sense pagar la multa. Ja feia 5 dies que Brussel·les estava sota el control dels dimonis i jo resistia a casa llegint llibres sobre Sant Jordi, el gegant del Pi i altres històries catalanes. Però una tarda va arribar un home a la ciutat. Semblava que només el podia veure jo, perquè els dimonis no el veien, o, si més no, l'ignoraven. El fet és que em va donar un medalló que semblava una pizza rodona tallada en 7 trossos de pedra, tot dient: «Tom, no sé pas com coneixer el meu nom. Aquest és un medalló màgic. Si dibuixes alguna cosa sobre una de les 7 pedres i llences la pedra al terra, la cosa que has dibuixat s'animarà fins que la seva missió s'acabi. Quan totes les pedres desapareguin, perquè només pots utilitzar cada pedra un cop, el medalló tornarà al seu mag creador i s'hi quedarà durant 100 anys. Em va mirar fixament i va continuar: «Confia en tu, utilitza-les sàviament». Aquest conte es diu Auror. Al febrer va morir el pare. El vam enterrar la tieta i jo, soles, una tarda fosca d'hivern al panteó familiar. La florista que vaig comprar els lliris em va mirar encuriosida i va assentir. «No és vostè l'única que els compra de plàstic», va dir. «Molta gent prefereix trencar tot lligam». Si aquella tarda va quedar ben gravada a la meva ment, del que va passar les setmanes següents en tinc un record difús. Diuen que em vaig tancar a casa i que no volia saber res de ningú. Amb el pare havia marxat la confrontació i ja no tenia qui culpar dels mals que em turmentaven. En un impuls vaig anar-me a treure el tatuatge que ens havíem fet ell i jo uns mesos després que marxés la mare. La vida és bonica, hi deia, com si una sola frase pogués salvar la distància entre allò promès i allò viscut. Tampoc van sobreviure a la meva ràbia i desconcert els pots de perfum que el pare em comprava pels aniversaris i que mai vaig obrir. Un matí els vaig llançar tots a terra, un per un, fins que el tuf d'alcohol i cítrics em va deixar fora de combat. La tieta, preocupada, movia fils i mànigues per treure'm d'aquell pou. Una tarda de març va arribar amb uns croissants i una proposta. El fill d'uns veïns amb qui havia jugat de petita m'oferia anar a passar una temporada al seu pis de Brussel·les. Ell viatjava sovint per feina i seria uns mesos fora. Ens partiríem en lloguer. Vaig acabar cedint davant la seva insistència. La tieta em va comprar un bitllet i em va portar a l'estació. «T'anirà bé un canvi d'aires», repetia, «i podràs treure el rovell al teu francès». Quan va començar el confinament, els lacs de Flagey era un dels únics llocs que podria hi anar. Pel primer cop, pagava atenció qui hi passa realment. Com tothom, seguia els consells d'anar per un caminar al matí abans de començar la feina. Vaig fixar que els cormorans esmorzant a la mateixa hora i al mateix lloc del llac. Quan atrapen un peix, han de menjar molt ràpid, perquè esperant a sota els bancs del llac són els cels blancs, oportunistes, qui provar de robar el peix de les boques. Després, els cormorans troben un lloc per assecar-se, en posen les ales molt llargues i fan rotacions, com si els feien ioga. Soc puta i n'estic orgullosa. La societat és ben hipòcrita de tenir vergonya de nosaltres. Vol amagar-nos. Però se sap molt bé que cada home ha vingut a visitar-nos. Potser és això que excita els homes. El sexe ha de ser perillós, secret. Per això no volen donar-nos la paraula. Per això no canvien les nostres condicions de treball. Tot es queda en la il·legalitat per guardar la fantasia sexual de l'home.